Hola, som a la Llagosta, un petit municipi en un racó del Vallès Oriental amb una població d'uns 13.000 habitants concentrats en 1 quilòmetre quadrat. Això ens permet tenir petits racons que volem mostrar-vos en aquest passeig. Per veure aquests raconets farem una passejada començant just en aquell lloc, en la masia Can Baquer, l'edifici més antic de la població i que està catalogat com a bé cultural d'interès local. És una masia que es dedicava a l'agricultura, evidentment, de la que tenim mostra en unes forquilles que podem contemplar en la façana i que servien per lligar els pals que aguantaven les panotxes del blat de moro i que es poden veure en altres cases agrícoles de la població. Aquesta masia, que ara l'heu vist en aquest estat, precisament està en un procés participatiu a veure quin és l'ús que es farà de l'edifici en concret. Estem en el carrer Escoles. El carrer Escoles és el segon carrer que es va construir en el naixement del barri de la Llagosta. Fins llavors, aquest espai que avui ocupa la Llagosta era un camp ocupat per 4 masies, de les quals 3 encara les podem veure aixecades. Sortint del carrer Escoles hem passat pel centre del poble, església, ajuntament i la plaça principal. Hem arribat a la masia de la Llebre, icono que podem veure a sobre de la taulada. I ara mateix ens situem en el Parc Popular, el parc més ampli on la població es troba, la població més jove juga i on a vegades fent les festes grans. Quina millor forma de terminar aquest recorregut pels racons de la Llagosta que visitant Bodega Boreal i tastar una mica del seu cava. Esteu convidats.